Balaguer ha inaugurat aquest vespre la quarta edició del Forma, Espais d'Art Contemporani, amb un acte al Museu de la Noguera. Hi han assistit les autoritats locals, entre elles la Pere Encap, Lorena González, la Paire de Cultura, Mari Carme Puigpelat, així com la comissària del Forma, Irma Sequenell, i els artistes participants. El Forma és un esdeveniment que té per objectiu apropar l'art contemporani a la ciutadania en general a través de diferents propostes artístiques. Apostem, doncs, per continuar la cultura i sobretot per fomentar, no?, i difondre aquest art contemporani que potser no està prou ben explicat o prou ben vist, no? I és això, una exposició d'art contemporani, sobretot d'obres visuals. Esperem que la gent participi, que la gent gaudeixi d'això, i els animem a que vinguin i que mirin, i sobretot avui i els diferents diumenges, a partir d'aquest diumenge fins que el dia 13, em sembla que n'hi ha 3 sessions més, que es van explicacions de les obres. El tema d'aquest any és el mateix que el 2022, Balaguer, ciutat de memòria, a partir del qual es pretenen generar indrets de diàleg, reflexió crítica i debat sobre la ciutat com a espai compartit i de memòria col·lectiva. La temàtica d'enguany ha sigut Balaguer, ciutat de memòria. En un any més treballem a partir de la ciutat com a espai compartit de memòria col·lectiva, i hem rebut un total de 50 projectes, dels quals n'hem seleccionat 8. Treure l'art de la seva zona de confort, per dir-ho d'alguna manera, i situar-la en espais patrimonials, ens permet, no?, fer nous diàlegs, proposar nous fils conductors del tema i, en definitiva, veure l'art contemporani des d'una altra perspectiva. Després de l'acte inaugural, s'ha fet una visita guiada de la mà dels artistes participants per les diferents instal·lacions. Un total de 8 propostes seleccionades per part d'un jurat especialitzat i que estan ubicades en diferents espais públics i patrimonials de Balaguer, com el propi museu, l'antic establiment de la Favorita, el claustre de Sant Domènec i la Fundació Margarida de Montferrato, que aquest any col·labora amb el Forma. Cada instal·lació proposa un tema diferent i cadascuna d'elles presenta també un llenguatge artístic concret. He treballat sobre aquests relats fets de la família durant el conflicte bèl·lic, com va ser la Guerra Civil, aquestes històries que per part meva han vingut explicades de la meva mare. I llavors, bueno, partint d'aquests relats he creat, pues, com dues narratives mitjançant fotografies, text i projecció a multicapa. Es poden visitar de forma individual o descobrir-les totes en una mateixa visita, com per exemple les que es faran els propers 3 diumenges de manera totalment gratuïta. La programació del Forma continuarà aquest dissabte a la tarda amb l'espectacle Rosangos de Goretti Narcís, una proposta en què, a partir de records d'infantesa de l'ofici de la seva àvia, l'artista proposa un espectacle de dansa, moviment i poesia.